Doncs en aquest moment en Pans acull a 64 infants i adolescents en 4 equipaments diferents, perquè això sí que és una premissa que nosaltres ens teníem des del principi, de no volíem fer cap residència d'infants. Sí que és una alternativa a la família, però que fos un espai doncs, molt familiar, no? Un entorn en què qualsevol nen és el que ha de créixer. Doncs el perfil és molt variat, perquè tenim nens amb trastorns de la conducta, amb greus trastorns de la conducta, discapacitat, tots tenen una base de diagnòstic de discapacitat intel·lectual, i també tenim nens que diguem que tenen trastorns de la conducta, però que serien trastorns més reactius a situacions familiars que han viscut, no? I per altra part tenim doncs, nens amb, que diem, pluridiscapacitat i que per tant doncs, que dificulta això doncs, un desenvolupament correcte. Tenim un equip multidisciplinar en el que hi ha doncs, psicòlegs, hi ha pedagogs, hi ha infermeres, hi ha educadors. A més, treballem doncs, molt en xarxa amb tot el que és el TAIA, amb tot l'aspecte de psiquiatria, de neuropediatria i altres especialitats. Créixer, tenir diferents equipaments, diferents cases, ens dona la possibilitat doncs, de personalitzar molt més aquesta atenció. Per tant, podem tenir grups més petits, a cada grup doncs, potser hi ha un grup que atenem més la conducta, mentre que un altre grup doncs, atenem més doncs, potser les dificultats sociofamiliars que tenen, i amb altres grups doncs, potser es treballa més tot l'aspecte doncs, físic, sensorial, motriu. Per tant, doncs, aquí hem guanyat, no? Segurament creixerem amb aquesta dinàmica doncs, de petites unitats per mantenir aquest esperit de donar una alternativa d'acolliment familiar, no de macro. Vull dir que creixem, però sempre amb petits equipaments, amb petits equips de treball que siguin pròxims a les necessitats de les persones. I el repte més gran, al final, seria doncs, que les persones els nens que estem acollint, que es desenvolupin al màxim de bé i que sobretot siguin feliços allà, en tot el que els oferim.